Bona vesprada a totes i tots. Primer de tot, vull que agrair a totes les persones del voltant del País Valencià i a les entitats que avui ens acompanyen per la vostra presència al primer aplec d'Esquerra Republicana del País Valencià. Avui vull transmetre unes paraules d'esperança. Paraules d'esperança a totes les valencianes i a tots els valencians. És a dir, a totes les persones que viuen i treballen al País Valencià, sense importar el lloc de procedència ni la llengua que parlen. Simplement vull donar ànim a les persones que somiem en un país valencià lliure i republicà. Reconec que és dur veure l'estat lamentable de l'educació, com malgasten els nostres diners, com manipulen la informació, com maltraten la sanitat pública per afavorir la privada, com augmenten el nombre d'aturats, mig milió d'aturats al País Valencià. És dur veure com cada dia augmenten els EREs, com tanquen més xicotetes i mitjanes empreses, com es maltracta als autònoms, com devasten el nostre teixit productiu, entre altres coses per la falta d'inversió en infraestructures per part de l'Estat. És desesperant veure com destrueixen la nostra identitat, com destrueixen el nostre territori, veure com els camps de xufes passen a ser macroorganitzacions i bancars de tarongers pedreres per a l'extracció d'àrids. Malgrat això, vull cantar a l'esperança. Amigues, amics, és el moment de la dignitat, és el moment d'Esquerra. Per la nostra banda no pot quedar, bé siga en la ciutat de València o en el poble més xicotet del nostre país. Hem d'eixir als carrers, acudir a les associacions, prendre cerveses als bars, als ateneus, presentar-se en les fàbriques, empreses, assistir a les reunions de col·legis, instituts, universitats i sense por i amb tota la dignitat que significa representar a Esquerra, explicar el nostre projecte. Hem de transmetre el que som, un projecte sòlid, que sap d'on ve i on va. Un valor afegit que no tots els partits polítics poden alardejar d'ell, però nosaltres sí que podem, perquè som Esquerra, i no som iguals que la resta dels polítics. Som més que mai el vot útil. Per això, hem d'explicar també a tots aquells que pensen que tots els polítics són iguals i no es falten raons, que la política és l'únic instrument que tenim els honests contra els corruptes i que el contrari de la política és la demagògia. També tenim que explicar que sense la política les bones persones no podrem canviar la societat. I repetisc, i no em canse de repetir-ho, som el verdader vot útil, l'aire fresc de la política valenciana. En Esquerra exultem la gent amb motivacions culturals i identitàries i la gent procedent de l'esquerra d'arrel socialista. Esta unió ens fa forts, molt forts, i tots units aconseguirem que el futur siga nostre. I parlant de futur, vull tenir unes paraules d'agraïment a la nostra joventut. Les joventuts d'Esquerra Republicana, sovint criticada, són per a mi una satisfacció i un orgull. Si els joves de la nostra societat caminaren per la vida solament a la meitat dels valors amb els que camina els nostres, un altre gai cantaria en la societat juvenil. Crec molt en vosaltres i si els vostres valors característics de la joventut, sovint altruistes i solidaris, perduren, s'enriqueixen i s'entrellacen amb les experiències que sí que tenim altres joves, ens faran insuperables. Finalment, vull tenir unes paraules per al meu poble, per a la meva secció local. La possibilitat de ser regidor en el poble on he nascut i crescut baix les sigles d'Esquerra és una il·lusió, un orgull i una responsabilitat. Sobretot quan tens el privilegi d'encapçalar una llista de persones, de bones persones disposades a treballar a mort per el nostre poble i disposades a donar-te tot el suport i escoltar-te en cada moment. La gent que formem la secció local d'Esquerra sabem que és un repte difícil. Sabem que és un somni que Esquerra Republicana del País Valencià puga entrar en l'Ajuntament, però com em varen dir una volta, les hores que dediques a somiar, dedica-les a treballar, i els teus somnis es faran realitat.
Per tant, el que sí que garantim des de la nostra sessió local són dues coses. La primera és treballar a tope per aconseguir el nostre objectiu. I la segona, s'aconseguisca o no, ho celebrarem per el treball que havem fet. Mentrestant, seguirem lluitant pel nostre poble, per el nostre territori i per la nostra gent. Fem Alboraya, fem poble, el futur és nostre. Moltes gràcies.